Història de Xixona al carrer. Una visió del cinema en 1920. Jan i Cora Gordon era un matrimoni d'artistes polifacètics amb esperit aventurer, que més que conèixer monument, el que volien era viure la vida. Van arribar a Múrcia en l'estiu de 1920 gràcies a que un amic pintor, Wyndham Tryon, li va deixar un pis que tenia en la capital del Segura. També va ser aquest artista qui es va recomanar que visitaren Xixona, especialment durant les festes de moros i cristians, que aquest any anaven a ser del 15 d'agost fins el 25 d'aquest mateix mes. Cora el que anava fent diàriament era anotar-se tot allò que li cridava l'atenció i finalment totes aquestes anotacions es van veure reflectides en un llibre que es diu La gente sencilla d'Espanya. Una de les coses que més es va traure va ser la projecció de cinema que es va fer a la plaça del 15 al 21 d'agost. I així dia el següent. Delante del castillo festero estaba suspendida en el aire la sábana sobre la que se iban a proyectar gratis las películas desde la parte más alta del pináculo del castillo. El pati de butaques era totalment improvisat y es deia el següent, Cora. Cuando se aproximó la hora de la proyección, la gente vino trayendo consigo las sillas hasta que delante y detrás de la pantalla la plaza estuvo totalmente llena. També Cora va deixar escrita una crítica de la proyecció i es diu el següent. La proyección no fue un éxito. La iluminación era muy escasa y la sábana pendía muy alta por encima de las cabezas de la gente. Además, una joven luna en cuarto creciente se asomaba entrometida por encima de las montañas. Pensamos en lo que habrían sacado en claro de aquellos dramas los espectadores que estaban mirando la espalda de la sábana. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.